Avui anirem fins al Palau dels Reis de Mallorca de Perpinyà per espiar aquest detall. Aquest detall ben singular és del 1309. El rei Jaume II fa construir el seu castell reial a partir del 1276. Les obres de construcció seran acabades al 1309, amb la consagració de les dues capelles. Avui mirarem un detall de la capella del rei, o sigui, la capella de la Santa Creu. Mirarem el fris, o millor dit, un fragment d'aquest fris epigràfic, que hi podem llegir. Veiem primer la síl·laba Ha, seguida de la síl·laba La. El nom d'Al-Ha, escrit en alfabet cúfic geomètric, es repeteix amb colors inversats i en alternança. La faixa que a l'origen envoltava totes les parets de la capella devia constar de 99 citacions del nom de Déu. Com es podria explicar la presència d'una cal·ligrafia islàmica en un edifici cristià? El rei no va ser enganyat de cap de les maneres. Al Reialme de Mallorca hi havia sempre molts artesans islàmics i com l'estil i l'art islàmic representaven aleshores el súmmum de refinament, per honrar Déu, el rei Jaume II va voler, és clar, el millor i ho va tenir.